Normalment, una setmana té 7 dies, però fixeu-vos si és important la Setmana del Llibre en català, que en lloc de 7 dies en té 10. I advertiu també el detall que se celebra davant mateix de la seu barcelonina, a l'Avinguda de la Catedral, tot seguint la històrica muralla romana. Per què? Doncs perquè és bo que sapiguem d'on venim. Però encara és millor, és clar, que sapiguem cap on anem. I aquí és on nosaltres, els editors d'aquest país, us podem ser útils. Perquè durant aquesta setmana de 10 dies us oferirem tots els nostres llibres, els que parlen del passat, del present, del futur, els que expliquen què hem estat, què som ara i què podrem ser. I ho fan a la nostra llengua. Llegir en català va néixer amb la vocació de ser al vostre costat quan sentiu el desig o la necessitat de llegir en la nostra llengua. Quan voleu tenir opinió, adquirir coneixements o fruir senzillament del plaer de contemplar el bellíssim paisatge de la literatura. Des del 5 de setembre, divendres, fins al diumenge 14, estarem a la vostra disposició a la caseta número 4 de la Setmana del Llibre en català, la República Catalana de les Lletres. Us hi esperem.